aquí des del Peixeruc, amb aquesta sequera impressionant que tenim. I ara és un bon moment per veure la construcció, el que és la pedra. Mireu, pel que sembla, està construïda la peixera sobre una roca, no? Sobre el que seria un cinglo, no? El que diuen. I van anar posant més roca, més pedra, i van fer aquesta preciositat. Aquí també hi ha una miqueta de roca, i a l'altre costat ja va pujant. No sé si és que ja hi era aquesta mica de salt, segurament sí, perquè hi ha un desnivell, o si es va rebaixar una miqueta per poder, com si diguéssim, per poder fer el que és l'estructura de la peixera, no? D'aquesta resclosa. És molt trist que no sapiguem res del passat, perquè si els nostres padrins ho haguessin sapigut, que els haguessin explicat als seus pares, als seus padrins, i ens ho haguessin anat transmetent, a dia d'avui ho sabríem. Però també és veritat que potser ho sabien i nosaltres no ho vam preguntar. És que aquesta és una altra. Per això està molt bé deixar constància de les coses. I bé, avui, 10 d'agost del 2024, seguim amb una sequera molt forta aquí al Sió. A dia d'avui sí que ja tenim una miqueta més d'informació, perquè vaig trucar al Consell Comarcal demanant per l'empresa de gestió d'aigües. També vaig anar a mirar el riu, més amunt, he parlat amb altra gent, i sí que sembla ser que deu ser una sequera més, com si diguéssim, més estructural de fa temps que no s'omplen els aqüífers. I en els trams en què baixa aigua al Sió és perquè hi ha alguna font o hi pot haver alguna miqueta de doll lateral en què sí que porta una mica d'aigua, i això aboca una miqueta d'aigua al Sió, més l'aigua que ve de les depuradores i les cloaques que hi ha en aquests poblets de la Ribera. Per exemple, quan ho vaig anar a mirar fa 3 setmanes, vaig anar cap amunt, fins a Sedó hi havia aigua. Però tampoc sabíem si era l'aigua de les cloaques de Sedó. A Tarroja diuen que hi ha aigua, jo no ho he anat a mirar però m'ho ha dit el meu fill i altra gent, i aquesta aigua també pot venir de per allà a la zona del Castellmeià. El que sí que està clar és que la font de Gàver està seca des de fa temps, però temps et podria dir mesos, us podria dir fa mesos. I aquí a Hostafrancs anàvem tenint aigua, l'any passat també, que hi havia sequera a tot Catalunya, anàvem tenint aigua, però hi ha el Bepo, un home d'aquí al poble, que té molta sabidoria, i em deia que això era aigua bruta, aigua que venia, doncs això, de les clavegueres, de desaigües, i en aquell moment encara ens arribava a Hostafrancs, però ara ja no. La meva teoria és aquesta, que l'aigua ja ha anat perdent tant des del seu doll, s'ha anat assecant tant tot, que llavors això ha anat tirant amunt, perquè quina tristesa posar-me aquí dins. Feia molts anys que no m'hi posava. Quina tristesa. Sí que recordo que als anys 90-80 hi va haver molta sequera i havíem vist el riu completament sec. I també fa anys, que no sabria dir si uns 15, que amb la Sara fèiem això de projecte rius, d'anar a inspeccionar el riu a la primavera i a la tardor, i recordo un any que el riu també estava sec, i vam anar des d'aquí, que això és el Peixeruc, vam anar caminant fins al pont gairebé. Sí que hi ha algun lloc en què no es pot, hi ha algun lloc en el que no es pot passar, i llavors puges amunt i fas una miqueta de tros, mireu aquí mateix, no s'hi pot passar perquè hi ha un tap de canyís. I llavors hauries de pujar amunt,